守備は守備キープ、守備ですよ。
Demanarien el jugador de la fase d'ascens de la Lliga EVA a la Final Four de la Copa Catalunya. Aquesta placa en agraïment per a la Federació Catalana de Basquetbol. Un fort aplaudiment per l'equip, per al nostre equip, per l'esforç i per l'excel·lent temporada que han realitzat i que es veu gratificat amb aquest ascens de la Lliga EVA i aquest sotscampionat de la Copa Catalunya. I a continuació, entrega del trofeu del campió de la Copa Catalunya 2002-2003 que entrega l'alcalde d'Igualada, el senyor Jordi Bramí, per l'ADP de Teleforta, l'ADP de Tarragona. Unes paraules per l'entrenador. És el nostre segon, és el nostre tercer. On és el nostre primer? On és el nostre primer? Manel.